bueno, el lloc ho mereix, no? Una visita anual, encara que sigui. I és que m'he enterat fa 10 minuts. M'ha dit, va, anem. I m'ha semblat un pla molt guai i hem dit, vinga, va. Que sembla que estiguis al mig de la muntanya. Això t'anava a dir, és que de veritat sembla molt poc Barcelona. Bastant tranquil, sí. Les tauletes així... Sí, jo estava tot el rato dient, ostres, que xulo, no? Que xulo, que guai, uau. Jo ho trobo ideal per tot tipus de públics, de tot tipus d'edat. Està molt ben organitzat, és espaiós, tens la part també de poder prendre una cervesa i menjar alguna cosa, s'està molt còmode, molt fresquet, perfecte. Em sembla molt bé que invitin a bandes emergents, gent local per promocionar-los, per ajudar els músics, perquè aquí a Barcelona tenim molts bons músics. I si tenim una institució que ho recolza, doncs millor que millor. Ens agrada molt venir aquí. Doncs. Quan ja comencen a posar les llumetes i tot el que hi ha. Crec que si vens un any, repeteixes. Bueno, això segur.